Un amic meu me va dir que jo era de paper de vidre, que quan la gent em veia li feia com a por o tenia por de que si s'acostava massa la rasparia a la gent. Però que després, quan s'acosten a mi, veuen que sóc molt tendre. Maria Antònia Oliver neix a Manacor, a l'illa de Mallorca, el 1946. El seu pare era agent comercial de teixits. La meva família, de part de mare, era pagesa. Pagesos que tenien terres, però que la treballaven ells. Era una família molt de dretes, igual que la família del meu pare, que eren industrials, botiguers. Era una família molt normal i molt natural, de classe mitja. A 5 anys ja sap llegir i s'aficiona de seguida a la lectura. El meu pare tenia una biblioteca, tenia uns 3.000 llibres, no n'hi havia ni un de català, per cert, i aleshores jo sempre havia vist el meu pare que llegia i jo me vaig aficionar a la lectura tota sola. Mai no me varen dir aquest llibre no el pots llegir, i llegia coses molt disperses. M'agradava molt el Anne Gray, però també llegia el Milton, que no en tenia res del Milton. A 8 anys comença a fer provatures en poesia i narrativa, influïda pel seu oncle avi. El bon Con Joan me va ensenyar com és de bonic crear mons, perquè ell m'explicava les rondalles mallorquines, però també se n'inventava. I aleshores jo vaig descobrir amb ell que creava mons, i jo hi disfrutava molt amb els mons que creava ell, i aleshores vaig dir, bueno, doncs jo també en crearé de mons. Però com que no ho sabia fer parlant, ho he fet escrivint. Maria Antònia va al Col·legi de les Monges de la Caritat fins a 14 anys. Hi ha coses bones i coses dolentes. Per exemple, jo vaig començar a anar a escola de molt petita, als 3 anys, que hi havia una monja que guardava les nines de 3 anys. I aquesta monja es deia Sor Maria, i era una monja amb bigotis, que m'estimava molt. Després també recordo molt una monja que era Sor Francisquita, que era castellana, que me va fer classes de comptabilitat, que després no m'han servit de res. I recordo amb terror una monja que li deien Sor Magdalena, que era una monja que pegava. El 1962 comença el batxillerat i poc després la seva personalitat experimenta un canvi profund. Als 16 anys vaig començar a estudiar el batxiller. Aleshores vaig començar jo tota sola i vaig fer ingrés primer, segon i tercer. I vaig tenir 15 dies d'exàmens, vaig agafar una gastritis perquè m'alimentava només d'olives farcides i de cafè, i aleshores el caràcter me va canviar i me vaig tornar tot lo rebel que no havia estat abans. Somia ser hostessa de vol i, com a pas previ, es posa a treballar d'hostessa de terra a l'aeroport de Palma. Quan vaig fer d'hostessa de l'aeroport, me'n vaig cansar molt aviat, tot i que me feia una il·lusió bàrbara. Era una veritable bogeria. Hi havia d'anar de nits, però me'n recordo que venien del nord d'Europa i eren tot homes que ja arribaven borratxos, i que havíem d'anar dues hosteses a esperar-los perquè una de sola no podíem amb tants homes. La meva il·lusió se'm va anar a fer punyetes perquè no me va agradar gens aquell món i vaig veure que no era el meu. Més tard, ingressa a una agència de detectius. En aquesta època es comença a consolidar la seva vocació d'escriptora. Fa algunes provatures en castellà i després es passa definitivament al català. El 1969 es casa amb l'escriptor Jaume Fuster, amb qui compartirà vida i literatura. El Jaume Fuster ho va significar tot a la meva vida, perquè va ser el meu gran amor. Ens veníem molt, tot i que ens barallàvem molt també,
I amb la meva literatura, jo crec que si no hagués estat per ell, jo no hauria estat escriptora. Jo ja tenia una novel·la començada abans de conèixer-lo, però quan el vaig conèixer ell, que també en tenia una de començada i que també volia escriure, vàrem decidir que els dos seríem escriptors. I aleshores, estant al seu costat, jo escrivia. Cosa que ara me costa molt més escriure. En aquestes dates, deixa les Illes i s'estableix a Barcelona. El meu trasllat a Barcelona va ser obrir una finestra al món. Barcelona per mi és la capital del meu país i sempre ho ha estat. Fins i tot abans de ser nacionalista, Barcelona ja era la capital del meu país. I aleshores allà vaig poder fer de tot. Feia política clandestina, escrivia, vaig conèixer molta gent. Feia política clandestina amb el Sant, clar. El 1970 publica la seva primera novel·la, Cròniques d'un mig estiu, que Llorenç Villalonga va qualificar de petita obra mestra. Tot i seguir en contacte amb Mallorca, és a Barcelona on portarà a terme gran part de la seva activitat d'escriptora. Aviat participa en la configuració de l'anomenada Generació Literària del 70. Érem una generació bastant extensa, des del Terenci Moix fins al Josep Maria Benet i Jornet, fins a la Montserrat Roig, el Jaume, jo, el Pep Albanell, el Quim Soler, el Guillem Frontera, el Jaume Pomà, el Josep Lluís Seguí, el Josep Piera. Teníem alguna cosa en comú i era que érem molt trencadors. Sobretot estàvem en una societat molt repressiva, molt catòlica, apostòlica, romana, i aleshores nosaltres ni creiem en Déu ni creiem en la repressió. Escriure es converteix per a ella en una necessitat vital. Es dedica als gèneres i als camps més diversos. Així, col·labora a la premsa i fa guions per a ràdio, cinema i televisió. Col·laborar amb televisió, quan encara no hi havia TV3, i col·laborar amb ràdio, econòmicament em va servir de molt perquè pagàvem molt bé, però també professionalment, sense trencar amb el món de la literatura, va ser una nova sortida per mi. I, a més, vaig disfrutar molt. També presenta els programes Signes i 5 cèntims de cultura del Circuit Català de Televisió Espanyola, en els quals entrevista autors catalans de prestigi com Pla, Rodoreda o Joan Fuster. D'altra banda, en el curs dels anys 70 i 80, publica una dotzena de llibres de narrativa, entre els quals destacarem Cròniques de la molt anomenada Ciutat de Montcarrà, Crineres de foc i Tríptics. Oliver utilitza una àmplia gamma de registres en les seves obres. Algunes són de caràcter realista i giren sovint entorn d'històries de sagues familiars. Altres es mouen en dimensions fantàstiques com mons onírics, mitològics o èpics. També recorre a la novel·la policíaca amb la creació de la investigadora Lònia Guiu, la primera detectiva apareguda a les lletres catalanes. La Lònia Guiu és una noia molt amiga meva i representa per mi poder fer més realisme, poder fer més denúncia. Més denúncia social i, sobretot, jo l'he agafada per fer denúncia de coses que es fan contra les dones, d'assassinats contra les dones, de violència contra les dones, de violacions i coses d'aquestes. Així mateix, va ser cofundadora i col·laboradora del col·lectiu Ofèlia Dracs. També cal remarcar la seva tasca com a traductora amb les versions d'autors emblemàtics de la literatura universal, algunes en col·laboració amb Jaume Fuster. El 1985 obté el Premi a la Traducció al Català de la Generalitat amb la versió de la novel·la Moby Dick. La dècada dels 90 comença amb bon peu per a l'escriptora. El 1991 guanya el Premi Prudenci Bertrana amb l'obra Joana E.
Així mateix, és nomenada escriptora del mes per la Institució de les Lletres Catalanes. El fet de ser escriptora del mes, a part de recórrer tots els països catalans, va representar una trobada amb els meus lectors i, a més, vaig trobar gent lectora i molt bona lectora, que me van donar molta força. 4 anys després, obté el Premi Llorenç Villalonga, Ciutat de Palma, amb la novel·la Amor de Cans. Però les coses es capgiren. El 1997 s'ha de sotmetre un trasplantament de cor. Poc després, mor el seu marit, Jaume Fuster. Per tot plegat, es veu incapacitada per seguir escrivint. La mort del Jaume va significar la meva mort. Ara ja m'he recuperat una mica, bastant, però he estat molt de temps en silenci perquè les paraules no m'eren amigues, jo no trobava-les. Saps què passava? Que jo no podia verbalitzar els meus sentiments i, per tant, no podia verbalitzar els sentiments d'un personatge i per això estava en silenci d'escriptura. Ara, finalment, ja les he tornades a trobar, ja torno a estar a la bretxa, amb més poca força que abans, però així mateix amb força. El 2000 publica la novel·la inacabada Tallats de lluna, que gira entorn de l'homosexualitat i la malaltia. Tallats de lluna representa un llibre que vaig fer amb homes protagonistes. Jo m'havia proposat fer una novel·la amb homes protagonistes per veure si en sabia, per veure si podia fer-ho, així com hi ha molts homes escriptors que fan dones protagonistes. I em sembla que me'n vaig sortir prou bé. Ja dins el segle XXI ha obtingut els premis Ramon Llull del Govern Balear i Jaume Fuster dels Escriptors en Llengua Catalana. Tinc molts d'escriptors preferits. Hi ha moments que m'agraden més uns, moments que m'agraden més uns altres. Per exemple, els clàssics, Homer és fantàstic. Dels actuals, m'agrada molt la Virginia Woolf, m'agrada molt el Paul Auster. De catalans, m'agrada molt el Pep Albanell, el Jaume Fuster, el Toni Albalat, el Quim Soler, que ja és mort també. Algunes coses de la Carme Riera, m'agrada molt la Mercè Rodoreda, m'agrada molt la Maria Mercè Marçal, m'agraden molts escriptors. Quan vaig començar a escriure, jo sempre deia que m'havien influït els escriptors estrangers, perquè eren els que jo havia llegit, perquè de catalans n'havia llegit poquets. Per exemple, els que m'han influït són els que no m'han agradat, que és així com jo no he d'escriure. Per mi, escriure és viure. És una manera de viure, és, per exemple, és com somiar. Quan somies, dus una vida paral·lela. Quan escrius, també dus vides paral·leles. Les temàtiques que tracto són les temàtiques de tota la vida. La mort, l'amor i aquestes bestieses que es tracten sempre en literatura. Les temàtiques que va tractar Homer, jo no m'invent res. No pretenc l'originalitat. Per mi escriure és una aventura i cada nova novel·la, cada nou conte és una nova aventura i és com si començàs de bell nou. Mallorca, amb la meva obra, hi juga un paper fonamental. Mallorca jo l'educa dins meu. Mai no l'he oblidada ni quan he viscut a Barcelona ni quan he viscut a altres bandes. Sempre l'educa amb mi i aleshores és una arrel molt, molt fonda, molt profunda que sempre em surt. Mallorca, la seva gent, els seus pobles, el seu paisatge, el que significa. És un paper fonamental, molt fonamental. No sé per què utilitzo nissagues familiars amb les meves obres. Potser una mica per venjar-me de les famílies. Perquè donen molt de sí. Donen moltes situacions compromeses, molts conflictes,
moltes alegries i això va molt bé per escriure. Jo crec que en literatura i en la persona humana els mons onírics, els mons mitològics són una realitat de la persona humana i aleshores tenen el significat de realitat i em serveixen per fer una contraproposta de la realitat palpable. I aquests mons onírics, aquests mons de somnis, em serveixen per això. Els meus protagonistes procuro, que no sempre ho aconsegueixo, que siguin persones molt normals i molt contradictòries, perquè els humans som molt contradictoris i aleshores que hi hagi aquestes contradiccions. Que siguin tímids, que siguin alegres, que siguin dolents, que siguin bons, que tinguin una mica de tot. Utilitzo un llenguatge que és el meu llenguatge, que és fet de paraules d'arreu dels països catalans, de paraules que he après en llibres, de frases fetes, i tot mesclat i barrejat i fet un bon combinat, i això és el meu llenguatge. Però a cada novel·la utilitzo una veu nova, una veu diferent. Si és una dona utilitzo un llenguatge, si és un home n'utilitzo un altre, si és un nin n'utilitzo un altre. Per mi els escriptors som el motor de la literatura, però cada obra, cada persona que la llegeix refà aquesta obra. I aquest refer-la és el que dona sentit a la literatura, és la benzina de la literatura, és a dir, sense lectors la literatura no existiria. Al començament ens llegíem mútuament, el Jaume i jo, però al final ja vàrem decidir que no ens llegiríem perquè ens barallàvem massa. És a dir, érem massa propers i necessitàvem una persona de fora, que jo la tenia, el meu amic Guillem Jordi Graells, i ell també la tenia, que ens llegia les coses que escrivíem. I després la discutíem amb aquest amic, cadascú, i aleshores ens ho deixàvem llegir. Però si no, ens hauríem acabat divorciant. Em vaig decidir a traduir perquè jo volia fer feines relacionades amb la literatura i aleshores, com que sabia diversos idiomes, me vaig decidir a traduir. I sempre he traduït coses que m'han encomanat, de l'anglès o de l'italià o del francès. Vaig traduir Melville i Virginia Woolf, vaig Jules Verne, Stevenson. Després he traduït una novel·la de la George Sand, que suposo que me la publicaran, però això ho vaig traduir per gust. La traducció suposo que m'ha aportat més obertura de mires, més humilitat. Els escriptors tenim molt d'ego i aleshores de tant en tant ens va bé un bany d'humilitat. Te trobes un autor bo i penses que tu mai podràs escriure com escriu aquella persona. Jo, per exemple, això amb la Virginia Woolf m'ha passat molt. Les traduccions són una lectura molt profunda. Llegint no llegeixes tan profundament com quan ho has de traduir. I aleshores m'ha portat a molta d'humilitat. Ara estic fent una novel·la que ja l'havia començada a l'hospital quan em varen trasplantar el cor, que era la història del meu trasplantament. Però després el Jaume, al cap de mig any, se va morir i vaig veure que no podia deslligar el meu trasplantament de la mort del Jaume. Si me surt bé, serà una novel·la on hi haurà moltes altres coses, amb uns protagonistes diferents de mi, no serà autobiogràfica. Actualment visc a Vinyali, molt tranquil·la. Tinc molt d'amics aquí a Vinyali i a Sencelles. Fem una colla molt maca, molt unida. Escric molt, sobretot m'agrada molt llegir. Vaig bastant a Barcelona per veure els metges i per veure els amics. M'agrada molt viatjar, viatjo sempre que puc. Vaig a passejar els gossos amb els meus amics i faig una vida bàsicament tranquil·la.
Es repenja a la barana de la riera i un vianant casual se li acosta, romancer, desenfeinat, amo de tot quant el volta. Hi ha fluvis de seguretat al voltant de la seva cor per aventellada, cisellada per una jaqueta curta de cuiro i els temals amples, rítmics, d'uns pantalons vellers. Comença a marxar el terreny al voltant d'ella, passar-li per la vora, de llarg, indiferent. Marxar-li al front amb una llenca de foc, aturar-se unes passes més enllà per encendre un cigarret, recolzar-se a un arbre i mirar el rellotge. Que sembli que espera algú. Ella, contemplativa, quieta, de cua d'ull. El silenci trencat per una persiana que s'abaixa i separa sobtadament l'interior d'una llar de la nit forana. La padrina tanca les persianes del menjador i acosta el balancí al llum de peu. Els nets ja han sopat i s'endormisquen lentament. A fora, un aire trèmol repassa les fulles dels arbres de la riera. No hi ha res que l'impedeixi seguir el joc. Per ventura anar a sopar plegats. El manco no haurà de sopar tota sola i així els pensaments romandran fermats, submisos, calms, i no les cometran traïdors i voraços per enlir trampes com d'ençà de fa 2 dies. 2 dies, gairebé 2 dies tan llargs. El temps aturat a l'aguai darrere la seva esquena, esperant un senyal desconegut per arranjar a córrer i deixar-la enrere. El jovencell torna enrere fent-se el distret, arrambat a la barana, amb el coll una mica de lleirell que entossatja un aire de xiulat fullàs. Anar a ballar i potser després portar-lo a casa. Pujar a fer una copa amb naturalitat de pel·lícula en color. Qui sap si descobriria novetats. Jullar sense rellances el joc de l'acostament, de l'estira i la fluixa, lliure i banal. Quan finalment el noi gosa l'embestida, la boca oberta per dir alguna cosa, ella s'adona que és lleig com un petjat i li gira l'esquena. Arrencar a córrer com el temps. Això no. No fos cosa que pensés que li té por. I per ventura sí, que li'n té. Les dues dones no deixaven veure els forasters. El vidrier havia dit que mostrar-los era com exposar un mort a les mirades de tothom. Una obscenitat, havia dit el vidrier, una impudícia. Com la cerimònia fúnebre que en Malló havia instaurat el claper. Si no em poden cremar, havia dit el vidrier, que li estalviessin la vergonya de fer-lo caminar com si fos viu fins a l'oliverà. I que el deixessin sense els cucs dels nínxols, sense tallar-li un dit, un rínxol o un ull. Però per què t'has de morir, vidrier? S'englotaven les dues dones. Jo seré dels que moriran. I vosaltres també. Vull que em lligueu el sac ben lligat per dalt i per baix. I que ningú no em tafanegi, perquè un cos mort està indefens. I fins i tot la mirada més afable pot ferir-lo. Per això mateix, no heu de deixar tafanejar els forasters. Algun pic ho havia escrit el seu dietari, el dietari que escrivia quan era jove. En l'ensenyament de desvetllar-se, hi havia hagut un moment, una fracció de temps, que no arribava al moment, durant el qual no sabia qui era, però mai no li havia passat com aquella vegada. Aquella era la primera vegada i havia estat terrible, perquè aquella vegada no sabia res. O sí, sabia que era una entitat, una cosa, doncs, que tant podia ser animal, vegetal o mineral. Més ben dit, o mico, o col, o ficus, o terra roja. Ai, la terra roja, tant com li agrada. Li agrada tant com li agradava a ell. I per això un bon dia havia decidit que la terra roja era una forma d'anunciar-lo a ell. La terra roja de Xarrigo. Una força, la seva, la d'ell,
una puixança, una fortuna, un tresor. Doncs podia ser aleshores també ella Terra Roja, o Magda Torrent, o Diamant. I era terrible poder ser tantes coses i tantes coses i no saber, no ja quina cosa era, sinó què era. Això mateix, què era. No si era una col o un diamant, una persona o un aire, sinó què era.